A primera hora del matí vaig arribar a la feina i jo volia parlar i no podia. No podia, era com la meva sensació era com si m'haguessin tret un tros de cervell i no sabia dir res. Té com un cosquilleo en el brazo. Entonces me fui andando normal, creía que era postura y me fui a desayunar y ahí ya me empecé a encontrar un poco mareado y me quise sentar y casi no podía. Perquè, clar, és una situació que t'estàs adonant del que t'està passant i no pots fer res. O sigui, és molt heavy, no? Jo no vaig fer cas a lo que em deia la família, que em deia que començava a parlar malament, que hagi de veure una mica els llavis. Era de bon dematí, vaig llevar, serien les 9, 9 i mitja, vaig anar a treure la gosseta i el següent que recordo era que el metge em va dir que com em trobava. I fins que al cap de res em va baixar la miqueta de cara cap a baix i la noia em va dir, diu, ¿qué te has operado de la boca? Dic, no. Mi mujer fue la que detectó que movía, que ponía la boca así un poco torcida. Y entonces me senté. Entonces llamó a la ambulancia. I el noi em va mirar un altre cop i em va veure ja el coàgul, me'l va veure per l'ull. I ja quan va dir, diu, vámonos, código ictus, jo vaig fer com un menys mal, menys mal. I només entrar a l'hospital em vaig desmaiar. I em vaig despertar a la UBI. És un sotrac gros psicològic. Perquè vulguis o no, un ictus et passa, bueno, jo per sort no tinc una lesió física ni no tinc cap lesió física, però psicològica em va tocar. Però ara ja està, passat. Diguem-ho molt bé, seria una autonomia, no? Però em trobo bé en general. La poca seqüela que m'ha quedat és rossego una miqueta una cama, que de tant en tant se'n veu. El brazo pràcticament lo he recuperado prácticamente todo, me cuesta un poquito. Y ahora andar porque tuve un problema con la cadera, porque de caminar malamente y me hizo un poco de daño a la cadera, tuve que pararme un poco, pero el estado general muy bien. Se acuerda que afectan básicamente a la movilitat i a la parla i a passar, a menjar o a beure, que són seqüeles que mica en mica es van superant, diguem, però molt a poc, molt lentament. És una enfermedad complicada, de mucho tiempo. Necesitas sobre todo gente a tu lado que te ayude mucho también, tanto los médicos como enfermeras, como la misma familia. Pero sobre todo tú no desanimarte, porque es una cosa que tienes que ganar y lo tienes que ganar. Y el ánimo es muy importante. La vida que tenía, amb la vida que te queda después de las secuelas, cambia totalmente. Es una otra vida. Lo que has de hacer es sentado y a partir de aquí posar els mitjans per recuperar-te tot el que puguis. Si es pot un 90, 90. Si pots un 100, un 100, però molt lentament. Cada uno siente lo que siente, pero sobre todo no perder el ánimo. Tener mucha confianza en los médicos y sobre todo no perder el ánimo. Que faci tot el que li diuen els metges i se'n sortirà. Te'n surts de tot. I que, bueno, pots tardar més mesos, un any, però que te n'en surts i que sobretot és molt important la gent que t'envolta.